final l'alvocat era com una oliva gegant que compartia el 98% dels greixos saludables i que per temes de temperatura que podíem ja començar a provar aquesta plantació aquí a Catalunya, tant per fer fruita com per fer-ne oli. El que fem és treballar amb un sistema de control climàtic, que són uns aspersors que es troben a damunt de cada arbre, i si la temperatura baixa a l'hivern per sota de 3 graus, s'engega aquesta aspersió i protegeix el cultiu perquè no tingui danys per gelades. Això és el seguro de poder plantar un arbre subtropical aquí a la zona de Catalunya. Hem començat a distribuir l'oli a restaurants, principalment en venda online, a botigues gourmet, delicatessen de la zona, a tota península, sobretot a zones de capitals, com poden ser Barcelona, Madrid, Andalusia, que és una zona molt productora d'alvocat, també ha entrat molt bé, i hem fet algunes ventes puntuals fora, com a Corea del Sud.